Catalans i catalanes, sigui tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Com hagueu pogut llegir en el títol del vídeo, aquest episodi serà un pèl diferent al que esteu acostumats i serà un vídeo didàctic, educatiu, que us pot servir tant si ja coneixeu com si encara no i esteu aprenent del culturisme natural, i és que farem una classe, farem una mostra del que és el posing, la posada en escena de culturisme natural. Com he explicat alguna vegada per xarxes socials, en culturisme natural masculí hi ha 3 categories: menys físic, que competeixen amb un banyador d'aquestes dimensions, més o menys, però més apretat, i té les seves postures obligatòries; clàssic físic, on van amb un banyador negre més ajustat, més petit, i també tenen les seves postures obligatòries; i després està la categoria de bodybuilding, de culturisme, on el banyador és encara més petit, no és de color negre, sinó que ja té un color més lliure per triar, i també té les seves postures obligatòries. D'aquestes 3 categories, també és important saber que depèn la federació on competeixes, té uns criteris. Et demanaran unes postures o unes altres. En el meu cas, que competiré el proper 12 de setembre a Tarragona, recordeu que podeu venir com a públic i a la descripció us deixaré les entrades per si encara no les heu agafat i les voleu agafar, que no us passin, perquè he vist que si les agafeu de manera anticipada tenen un preu reduït. I en el meu cas competiré a la federació de WNBF i més concretament competiré a 2 categories, a clàssic físic i a la de culturisme. Llavors aquest vídeo anirà més enfocat a les postures obligatòries d'aquestes 2 categories. Així que anem a començar, toca desvestir-se. Abans de començar, aclarir també que tant clàssic físic com culturisme tenen postures obligatòries molt similars, sí que en WNBF hi ha uns trets característics que distingeixen una categoria de l'altra, però les que sí que tenen en comú les dues són les postures inicials. Abans de demanar-te postures més conegudes com el doble bíceps, expansió dorsal, etc., hi ha les postures que es diuen els 4 perfils semirelaxats. I aquests són els mateixos tant per culturisme com per clàssic físic. I seria la posició semirelaxada de front, lateral, d'esquenes, i lateral de l'altre costat. Com podreu identificar, i és interessant que us fixeu, tant culturisme com clàssic físic es busca una simetria, una harmonia corporal, on la forma del cos, diguem que sigui una forma de X, que es vegi una amplitud d'espatlles, una cintura estreta i una amplitud també a les cames, aquesta X de forma del cos. Passats aquestes 4 posicions de semirelaxat, que són també les que primer es compara als competidors a la competició, aquí ja comencen a venir les diferències entre clàssic físic i culturisme. Començant per culturisme, les posicions que es demanen són de front, expansió dorsal i doble bíceps, laterals tenim 2 postures que són la amplitud de caixa toràcica i el tríceps. Llavors passaríem a anar d'esquenes, on repetiríem doble bíceps i expansió dorsal. I llavors tornaríem de front per fer una posició que és d'abdominals i cames, i després la posició de massa muscular.
Com veieu, no puc parlar mentre faig la postura perquè cansa molt, he començat fa res i estic suant. Sí que és veritat que abans de començar el vídeo he fet el vídeo per la revisió pel meu entrenador, perquè aquest és una mica el lloc on passo les revisions a l'entrenador, llavors avui l'aprofitaré i faré un vídeo per explicar com són també les postures. A mi em serveix per seguir practicant i també em serveix per divulgar i ensenyar una mica més d'aquest món tan poc conegut com és el culturisme natural. Perquè a més podeu anar identificant que no només són les postures que et demanen, sinó que també és l'actitud que mostres a l'escenari i les transicions entre aquestes postures. Que sigui fluid, que sigui maco de veure, que sigui harmònic, que després ja ensenyes tot el treball que has fet aquests mesos de preparació. Aquest seria el bloc de les postures de culturisme. Ara anem a passar al clàssic físic, on ja veureu que són molt similars, algunes potser són la mateixa, però tenen un tret característic de clàssic físic. La diferència també principal entre la categoria de culturisme i clàssic físic és aquesta actitud en la posada en escena, on potser en clàssic físic es valora més aquesta harmonia corporal i que sigui més maco de veure, i culturisme es valora més el tamany i la massa muscular. Llavors, en clàssic físic tornaríem a trobar les 4 posicions de semirelaxat i la primera posició que trobaríem de front només és una, que és el doble bíceps asimètric. Llavors passaríem al lateral, on tornem a tenir 2 posicions, l'expansió de caixa toràcica i el tríceps clàssic, on aquesta expansió de caixa toràcica es fa amb els punts xocant. En comptes d'estar-te agafat aquí de l'avantbraç, sinó que xoques punts. Ara tornaríem a anar d'esquenes, on només trobem una posició, que és la del doble bíceps, altre cop asimètric. I tornaríem de cara a l'escenari per fer altre cop la posició d'abdominals i cames, que aquesta sí que és la mateixa de culturisme. A més, et demanen 2 posicions extra clàssiques, que se li diuen de la gran varietat de postures de culturisme que existeixen, et demanen que facis 2, les que més t'agradin, però que siguin clàssiques, que siguin maques de veure. De fet, es podria repetir alguna que ja s'ha demanat, com el doble bíceps asimètric, l'expansió toràcica de perfil, el tríceps clàssic de perfil, i us ensenyaré les 3 o 4 que conec, perquè tampoc soc un gran expert, però algunes. Llavors, abdominals i cames. També veureu que hi ha moltes posicions on pots triar fer-les entrenant els abdominals o fent un buit abdominal. Al final, el buit abdominal és un recurs que utilitzem per expandir la caixa toràcica, fer més estreta la cintura i exagerar encara més aquesta forma d'X que es busca. Llavors, com a postures clàssiques, aquí jo sí que els noms em perdo, però faré unes quantes que em conec. Comença aquí per l'expansió dorsal de culturisme i obrint ombres de bíceps. També es podria fer l'esquena d'Arnold, em sembla que sí. Ens podríem anar a fer la posició abdominals i cames traient ombres per bíceps també. Sembla que aquesta es diu la postura del victoriós. I no sé, una gran varietat que, com que només se'n demanen 2, jo sempre practico les 2. Digueu-me vosaltres quina creieu que són les 2 que em queden millor. I una mica seria això. Recordem, el culturisme, per molt que entrenis, per molt que mengis, caminis, descansis, la competició són les postures. És com mostres el teu físic i no t'envien a una màquina a fer un exercici a tanta intensitat, sinó que és mostrar tota aquesta feina, tot l'esforç, sacrifici i disciplina que has tingut durant tots aquests mesos, mostrar-ho a través del cos. A més, a part d'aquest bloc de postures obligatòries que són amb les que et comparen amb els altres competidors, també, com he comentat, depenent de la federació, hi ha la possibilitat de fer una rutina de posing acompanyat d'una música que tu tries, on allà es busca connectar amb la música, que el cos i la música siguin un, fluir, ballar amb la música mentre es van fent postures de culturisme. És tot un món a explorar. En el cas de la WNBF, si no m'equivoco,
Aquesta rutina individual només la fa qui guanya a l'overall de la categoria. Qui guanya de clàssic físic, qui guanya cada talla, competeix entre ell en aquest overall, doncs sembla que és allà on es fan les rutines individuals, però és maco, és una forma d'expressar tot el treball i tota la feina feta a través de la música, a través del cos, i ja us dic que per mi el culturisme, la competició, és un esport artístic, és un esport d'expressió corporal on la posada en escena és tan important com la intensitat entrenant, com el descans dormint i com la dieta de menjar. O sigui, fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat. Si us ha semblat interessant, qualsevol cosa m'ho podeu deixar en comentaris, ho podeu compartir. Si no esteu subscrits, teniu el botó aquí baix i activeu la campaneta per estar ben atents i ben atentes als propers vídeos que vindran, que cada cop estem més a prop del punt de competició i aquesta condició va millorant, així estareu actualitzats dia a dia. I també a la descripció dir-vos que teniu tant la web de Process com la web de Quota Vita amb descomptes des dels enllaços que podeu trobar aquí baix. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera.